Bona nit. Bona nit. Anem a emprendre el ple ordinari del mes de setembre. El primer punt de l'ordre del dia, l'aprovació d'actes de les sessions anteriors, el ple número 2019/11 de juliol i el 2019/12 del l'1 d'agost. En quant a les actes, les segon conforme? Sí. Pues, per unanimitat? Vale, gràcies. Segon punt, l'expedient 246-2019, donar compte al ple de la informació relativa al període mitjà de pagament corresponent al primer i segon trimestre del 2019. Si heu vist la documentació, el període medi de pagament està en 18,18 dies. Simplement donar compte al ple, no n'hi ha que votar res. Si teniu algun dubte o alguna cosa, podeu preguntar, però en principi és només donar compte de la informació que m'ha enviat al Ministeri com una de les obligacions que n'hi ha que complir, estar dins dels 30 dies. Segon punt, l'expedient 2649-2019, donar compte al ple de la remissió d'informació d'execució pressupostària corresponent al primer i segon trimestre de 2019. El mateix, és donar compte de lo que s'ha enviat, si heu consultat la documentació a enviar, sobretot en l'apartat de previsions, dic, en el tema d'ingressos, com veurem sempre a partir de bestretes, és molt difícil. En el de despeses sí que n'hi ha una execució pressupostària real, però en el d'ingressos nosaltres cobrem a base de bestretes anticipos de la Diputació, perquè en aquest apartat no n'hi ha molta informació en el d'ingressos. Jo tinc un dubte. Bueno, nosaltres tenim un dubte. A veure, per així, a veure com ho he assenyalat. Veig que n'hi ha, és que no sé el que és, però no recorde ara, n'hi havia una deuda, un finançament, pareix, de 92.000 euros. Això és l'IBACE que contratarem fa 2 anys, demanarem una subvenció per canviar les luminàries del poble, ficar les LEDs. Aquesta subvenció no n'hi havia manera de fer-la si no era a través d'un préstec financiat. Aquest préstec és un préstec a 8 anys en el que l'Ajuntament pagarà els 4 primers anys 8 quotes i les 4 últimes, que són 40 i pico mil euros, les paga l'IBACE. Fins a aquest moment, ara al setembre vendrà, crec que és la tercera quota, fins que paguem la part nostra, estarà ahí. Una vegada paguem la nostra part, que serà els 4 primers anys, se descarregarà totalment, perquè no n'hi ha altra manera de fer aquesta inversió. L'IBACE no te dona la subvenció i ho pague, sinó te financia un préstec per fer-ho. Sí, ja ho recorde. És que no recordava, dic... És que inclús s'havien plantejat l'any passat el fet de poder cancel·lar-lo per anticipat i ni així no se pot. Perquè és una forma de finançament que va lligar a la subvenció. El punt 4... l'expedient 2686, donar compte al ple de la informació relativa a les línies fonamentals del pressupost de l'exercici 2020. Aquesta també és una informació que s'envia al Ministeri d'Hisenda en la qual se té en compte uns paràmetres que venen donats per el que són les previsions de l'exercici una vegada s'han incorporat les modificacions pressupostàries, tant en ingressos com en despeses, s'apliquen uns percentatges sobre l'execució pressupostària, al final se treuen unes línies, un creixement d'un percentatge estimat en el 2,8%, números que s'utilitzen per enviar al Ministeri d'Hisenda sobre les línies pressupostàries de l'exercici 2020, el que l'any que ve va ser l'exercici 2020. Aquí també, si teniu algun dubte, però és, com hem dit, informació que s'envia al Ministeri en base a unes línies que marca el propi Ministeri, en el que, com he dit, se consideren el que són els crèdits deguts totals o els pagaments realitzats, l'execució pressupostària, i al final se marca una línia que la canviem. És informació que altres ho han fet, que moltes vegades no val perquè nosaltres, a l'hora de la veritat, el propòsit de l'any que ve, tenim que traçar-lo sobre les previsions dels nostres números a final d'any, però que està calculat en aquestes línies. Si teniu curiositat, és això, s'aplica les previsions definitives d'ingressos, les previsions definitives de gastos, més un percentatge d'inexecució del pressupost, una fórmula que marca el mateix Ministeri. Nosaltres el votarem en contra
més que res perquè no se'ns ha tingut en compte. I a banda sí que demanar... És donar compte, no s'ha votat. Ah, val, perdó. Si punt 4 no s'ha votat. Perdó, és de veres, que és una dació. És donar compte al ple. Sí, és una dació. Bueno, ens hauria agradat que ens haguéreu tingut un poquet en compte en aquest tema i volem demanar-vos que només es tinga el borrador sobre el pressupost abans del ple, que ens el fareu arribar, perquè ens dona temps a estudiar-lo bé Sí, el ple, com sabeu, habitualment el pressupost solem portar-lo al ple el mes de novembre, perquè volem que quan comencem l'any estigui el pressupost en vigor. Això no té res que veure amb el pressupost en aquest moment, per això és donar compte. Estem donant compte sobre un càlcul que està fet de manera numèrica en datos objectius. No té una aplicació política de decidir a com se va el pressupost. De totes maneres... L'únic és el borrador, que no esperar al ple i que se convoqui un ple per tindre el pressupost, que si pot ser en quan n'hi hagi un borrador, tot i que després n'hi hagi alguna modificació. Nosaltres només comencem el mes d'octubre i anem a començar a treballar diferents aspectes que tenen que veure en el funcionament de l'any següent, algunes ordenances i el pressupost. Si podem, el ple serà el dia 18 de novembre, l'ordinari, no sé si pot haver abans un extraordinari que tindrà algun altre objecte, però l'ordinari, com a mínim, esperem que tindrà els números tancats i si no se complica perquè tenim altres assumptes entremig, però és un parell de setmanes, que en cas que siguin de caràcter d'una manera informal, sense tindre tots els números, perquè sabeu que el pressupost té que anar conformat per el que són els números del pressupost, més el tema de personal, més informes i més. Això sí que té que preparar-ho a Mariola i aquesta informació nosaltres preparem sobretot a nivell polític el que són les línies de per on se va el pressupost, despeses i ingressos, però el que és la convocatòria formal i tota la documentació no està pròpia perquè n'hi ha molts informes. És a dir, la part que correspon a nosaltres sempre que té que estar avaluat per el compliment de diferents paràmetres de despesa i de més, però procurem que estiga per almenys un parell de setmanes antes. Gràcies. El punt 5, expedient 2687-2019, aprovació inicial, modificació de crèdit 18/2019. Si heu vist, sí que tinc que comentar-vos que n'hi havia un error en el ple passat, la modificació de crèdit del ple passat, jo vaig comentar que tenia uns objectes que eren les bases dels parcs infantils. No, ara el que portem ara és la reestructuració de les bases dels parcs infantils. Això és 12.000 euros, si no m'equivoque, són 12.332, que són la superfície del parc de la piscina nou i la del Pla de l'Era. Per error vaig explicar que això era la modificació. La modificació de crèdit anterior tenia que veure en obres complementàries dels parcs. La valla del parc del 9 d'octubre, que no estava pressupost, i la rehabilitació del parc infantil de la piscina. Això va explicar que s'havia explicat en el ple que les modificacions de crèdit eren el que són avui. És la superfície de formigó de bas del Parc Nou i la superfície de bigues de fusta i de gravilla del Parc del Pla de l'Era Nou. Perquè sapiguem, aquests 12.000 euros se corresponen a aquests dos. Són 9.000 euros, 9.000 i pico euros el del Parc de la Piscina i prop d'uns 3.000 el del Parc del Pla de l'Era, les biguetes i la gravilla i l'asiento dels parcs. L'altre se traslada una quantitat de 2.000 euros a pressupost de festes usant el remanent en previsió de que puguen necessitar més, perquè tots els anys en cas que se fan previsions prou ajustades, però quasi sempre n'hi ha alguna desviació, perquè tinguem en coneixement el que és la base del càlcul de la modificació de crèdits. Jo, un dubte només, que era lo de les festes, la insuficiència de crèdit, que fiqueu, això que és que ha hagut que pagar alguna cosa de més. Encara no s'ha pagat. En aquest moment no n'hi ha problema encara de crèdit, però sí que és de veres que han hagut algunes despeses que potser primerament no estaven previstes, el tema dels asseus en el polígono,
tema del fet que s'ha tingut que fer 2 vegades el playback, muntar 2 vegades, també alguna desviació pressupostària, que en cas que demanes als festers que siguin eficients i que no se gasten més, però al final sempre apareix alguna cosa més. I tots els anys, per desgràcia, tenim. Entonces, en aquest moment, per evitar en lo possible que tingueren desviacions que paralitzaren o que retrasaren el pagament en lo possible, han destinat aquesta quantitat. És més una qüestió de previsió que de realitat, perquè a fecha d'avui s'han realitzat la major part, la immensa major part de pagaments, inclús de les partides més grans de festes, música, castells, tot, i no n'hi ha problema, però per si a cas, com n'hi ha alguns imprevistos que no estan considerats abans, i el que dic, en cas que s'intenta que la previsió vagi en línia en la disponibilitat, n'hi ha vegades que els festers potser incurrissin en algun compromís que després no estava previst o antes no estava previst. És aquesta manera de preveure res, que no volem dir que en aquest moment que siga necessari, però que possiblement sí que ho sigui. Sobre la modificació de crèdits, alguna pregunta més? No. Doncs passem a votació la modificació de crèdits, el punt 5, vots a favor? En contra? Abstencions? 3. Gràcies. El punt 6, la moció del grup municipal Junts per Benifairó suporta la tercera vaga per el clima del 27S i per l'emergència climàtica. En un planeta on els recursos naturals són finits i el canvi climàtic és un fet, hem d'avançar cap a un model que aposti decididament per la sostenibilitat, la minimització i la transformació dels residus, que impulsi el desenvolupament de les energies renovables i l'autoconsum, que implante una nova cultura de l'aigua i duga a terme una política integral de gestió del territori que possibilite l'explotació racional i sostenible dels seus recursos naturals. Davant de l'emergència climàtica que estem vivint, ens cal donar una resposta ferma que impliqui polítiques energètiques, ambientals i de sostenibilitat, decidides des de totes les institucions. Hem de passar del compromís a l'acció i apostar per aquelles accions que ens permetin generar canvis reals. El proper 27 de setembre, el moviment Friday for Future, amb el suport de més de 100 entitats i col·lectius, ha convocat una jornada de mobilització que es planteja com a vaga estudiantil, vaga de consum i mobilitzacions en suport a la lluita climàtica. Els signants demanen que es declari de manera immediata l'emergència climàtica i la posada en marxa urgent de concretes per reduir ràpidament a zero les emissions netes de gasos d'efecte hivernacle. El món local, com a administració més pròxima a la ciutadania, hi juga un paper clau, especialment en la conscienciació i canvi d'hàbits de la ciutadania, però també com a institució exemplificadora, apostant per la sostenibilitat, la millora de la qualitat de l'aire i l'energia verda. Per aquest motiu, és necessari que ens sumem a les mobilitzacions convocades com a mostra del compromís municipal davant l'emergència climàtica. Per tots aquests motius, el grup municipal de Junts per Benifairó proposa al ple de l'Ajuntament de Benifairó i les Valls l'aprovació dels següents acords. Donar suport a la jornada de mobilitzacions pel clima convocada per més de 100 col·lectius que demanen que es declari de manera immediata l'emergència climàtica i la posada en marxa urgent de concretes per reduir ràpidament a zero les emissions netes de gasos d'efecte hivernacle. Segon, promoure sistemes de recollida eficients a nivell municipal que garanteixin un percentatge de recollida selectiva neta mínim de l'ordre del 70% i que posin el focus en la recollida de la matèria orgànica de qualitat amb un nivell d'impropis inferior al 3%. Tercer, desenvolupar estratègies i propostes orientades a millorar i incrementar els espais verds al municipi, així com instar la Mancomunitat de les Valls a la creació d'un pla de desenvolupament forestal per a protegir bé les muntanyes que resten i recuperar aquelles cremades que no poden recuperar-se per si soles. Quart,
fomentar l'estalvi i l'eficiència energètica dels edificis municipals i posar a disposició localitzacions per facilitar el desenvolupament de l'energia solar i eòlica. 5è, promoure la mobilitat sostenible, fomentant el transport públic i millorant els carrils bici. 6è, exigir al govern espanyol el compliment de la normativa europea sobre la qualitat de l'aire per les emissions de diòxid de nitrogen. 7è, exigir al govern espanyol el compliment dels compromisos vigents en el marc de la normativa europea sobre clima i energia 2030 que demana mínim el 40% de reducció de les emissions de gasos efecte hivernacle en relació als nivells de 1990, mínim el 27% de millora d'eficiència energètica, mínim el 27% de quota d'energies renovables. I 8è, traslladar aquest acord al govern de la Generalitat i als promotors de la convocatòria Friday for Future. Alguna dir? Nosaltres, supost, el plantejament, estem d'acord en aquest plantejament, és de veres que en alguns aspectes nosaltres estem en aplicació ja d'aquests plantejaments, concretament formem part del conjunt de pobles que estan en el Pacte per les Alcaldies pel Clima i Energia. Tenim redactat un pla d'estalvi energètic a nivell municipal de tot el conjunt de la població de més d'un 30% de cara a l'any 2030, o sigui que hem participat dels projectes de Diputació en aquesta línia. Per tant, estem totalment d'acord. Sí que és de veres que n'hi ha certs apartats en la moció que queden un poquet fora de lo que és la competència municipal o inclús la competència de la mancomunitat, el fet de que se demane un pla de desenvolupament forestal quan els plans són locals, però anem a veure. Pense que el que compta és el global dels objectius i estem molt bé, molt d'acord. Per desgràcia, la major part de gent no col·laborem en això, el tema de la recollida de residus. Sabeu que des de fa un any estem fent la recollida selectiva de residus i no té efecte perquè és més fàcil no fer-lo, però tenim que seguir intentant que la gent ho faci. A banda, el tema de l'eficiència energètica, tots els edificis municipals en aquest moment tenen luminàries LED, ja tenen una fase d'estalvi, una altra fase serà en el futur l'instaurar la utilització d'energies renovables, però jo crec que el conjunt de la proposta, jo crec que ningú pot estar en contra d'ella. Una altra cosa és que puguem dissentir, però jo crec que en afán de que tinga un seguiment unànim, pense que podem aprovar-lo. Us pareix? Vale. Vots a favor de la moció. Gràcies. El punt 7 ja, donar compte al ple de les resolucions d'alcaldia. Ahí teniu alguna pregunta sobre resolucions? Jo sí... Bueno, tu, jo ja parlant massa, jo després... El decret que has explicat que deixa de treballar de funcionari interi, què vol dir? Que ha deixat i has contratat un altre, s'ha contratat l'Ajuntament d'un altre, o què ha passat ahí? El funcionari interi, suposa que serà el cas de Miguel. Sí. Sí, el funcionari que contratarem farà cosa d'un any pel tema de contractació, s'ha deixat la feina perquè el xic és de Dénia i s'ha buscat feina proper de casa. Ara estem plantejant-se si realment necessitem cobrir, no sé, sabeu també que en aquest moment no disposem d'ADL per un fallo en la tramitació que va fer el propi ADL, entonces tenim que determinar exactament quines són les necessitats. Este xic ha sigut una renúncia voluntària perquè busca una altra feina, no té altre motiu. Jo tinc un dubte que no... A veure, el decret pel que s'acorda aprovar el projecte de productivitat, control piscina municipal 2019, i això que... Això, recordareu que en el ple passat havíem aprovat
lo que era la forma de determinar la productivitat. Havíem parlat de que n'hi ha diferents maneres, que era assumir tarees que no eren pròpies, projectes. Sí. I jo crec que havíem comentat inclús el fet de que la gestió del control analític i sanitari de la piscina fins ara el portava una empresa, no estem molt satisfets en el funcionament i que enguany anem a plantejar-se que en base a treballs d'un treballador municipal que dedicara expressament i fora de la seva jornada que tindria aquest complement, aquest decret de productivitat que era una persona que ha fet tots els cursos de formació i capacitació per gestionar la piscina i que li s'ha assignat el que tenim antes de cost les ha assignat a ell. Era en base a el que havíem fet de productivitat temps darrere. Una pregunta més? No, cap pregunta més. Donem el ple per acabat. Bueno, preguntes sí. Perdó. Pensava que dius lo de la moció. Ja m'havia ficat jo en el plec si preguntes. Jo plec si preguntes, sí. No, perdó. Passem a plec si preguntes. ¿Vosaltres tenéis? Sí, una. Jo volia preguntar-vos el tema de l'acord que heu tingut amb l'Ajuntament de Faura per la policia local. No és un acord, és un inici d'estudi. Hem tingut una reunió farà ja 4 mesos, crec que és, en el director general de Seguretat i Emergències, José María Ángel, per a que ens plantegen un estudi de si seria viable compartir policia local, Benifairó i Faura. Bueno, compartir policia local no, compartir el servei. La policia local, cada un tindrà els seus propis policies, el que se compartirà el servei. Estem en fase d'estudi, no n'hi ha ningun acord firmat. Simplement hem iniciat un procediment perquè la pròpia Agència de Seguretat d'Emergències ens plantegi com tindria que funcionar i quins serien els compromisos per cada un i demés, perquè volem compartir el servei, per dir que en aquest moment no n'hi ha res acordat. És un projecte que en el seu moment sí que n'hi haurà que aprovar quan estiga. Inclús l'Ajuntament de Faura crec que ha presentat ja un projecte a ple. Nosaltres no l'hem portat perquè no tenim encara res que aprovar. Jo s'ha enterat de l'Ajuntament de Faura que ho ha Sí, ells han portat l'inici. Nosaltres estem en una fase d'estudi. Quan tinguem alguna cosa que aprovar, ho portarem, mirarem si ens resulta interessant i convenient i en aquest moment l'aprovarem. En aquest moment pensem que aprovar l'inici de la realització de l'estudi crec que era donar-li bombo a algo que no té importància, perquè si no, una vegada tinguem un reglament i vegem aquest funcionament com se porta a terme, com participem cada un, quines són les competències pròpies de la policia, si se compartís el servici però no el cost. Això és el que en aquest moment ja decidirem si ens pareix adequat o no. En aquest moment ja dic, li hem encarregat a un ent extern que ens faci l'estudi. Aquest estudi està en marxa, n'hi ha certs comunitats que s'ha ficat en marxa ja. Que jo sàpiga, per exemple en València n'hi ha 2 pobles que estan compartint, però nosaltres tenim que veure exactament quines serien les implicacions i de quina manera se podia prestar, perquè suposaria segurament un augment de la plantilla, perquè l'objectiu és augmentar el servei. Entonces, el fet de compartir personal ja suposa que rentabilitza els recursos, però també tindrien que arribar a fer més inversió. Entonces, penso que és algo que vindrà a poc a poc. Una cosa és el compromís d'estudiar i una altra cosa és el de ficar-ho en marxa. Jo, una coseta. A veure, passejant per els carrers estos nous de dalt de l'escola i tal, he vist moltes faroles que estan com en cinta americana, aixina. No sé si és que està trencat, si és que s'ha obrit i s'ha ficat ahí perquè ningú... perquè no ho sé. Era per veure què és el que passava. Les faroles ixes totes tenen una tapadora que va acoplar normalment en un resort. Què passa? Que per el desgast o per la gent l'obri i simplement se reforça, però és el mateix. Hi ha una tapa que si algú l'obri la pot obrir. El que se fa és reforçar-la ahí, però que això no evita el que si algú ho força pot haver un perill, igual que en qualsevol... És que t'ho dia perquè vaig veure també moltes que me vaig imaginar que era això el motiu, perquè vaig veure moltes que estava trencat el precinto i estava obert. En el parc dels gossos també he vist alguna i també alguna farola que si vols ja t'enviaré fotos
que sí que he vist, per exemple, en el 9 d'octubre n'hi ha una farola on està la font esta redona, que està quasi tombada i... bueno, quasi tombada, està que se veu que li hauran pegat un cor o el que siga aparcant i està un poc tombada, igual que el carrer de Mònica Badenes, la placa també està un poquet i pues no res, fer-los arribar això, reparar-les. Sobretot la farola, les faroles és que veia que era un perill, sobretot per la zona que era. Això si de quan en quan hi ha que fer refer el tancament, o inclús algunes vegades inclús n'hi ha que canviar-la perquè ja està tan danyada que n'hi ha que canviar-la. Normalment, ara quan passen festes, de cara a festes se verifica sobretot el funcionament. Ara sí que és de veres, potser n'hi ha que plantejar-se el que és el manteniment de reparacions i substitució, però miraré aquests cas que has dit tu. I després, una altra cosa. En privat, un dia, crec que va ser després de l'últim ple que tinguérem, te vaig comentar lo del carrer Teular, de que n'hi havia una veïna que se queixava perquè se li enganxaven prou els cotxes. Al final s'ha arribat a... Què se va fer? El que te vaig dir, ahir n'hi ha dues alternatives. Una és tallar el trànsit de manera definitiva entre la comunicació del carrer Teular i el carrer Plus Ultra de Faura o el Mercè, o senyalitzar. Tenim ahir la proposta més pràctica és la de senyalitzar. En cas que el respecte que se fa dels senyals, tenim tot el carrer Jesús Balançà des del Mercè cap a baix prohibit que passen camions i passen. O sigui, me refiero que això té una... Però la senyalització, tenim el que es fa és senyalització. Ara, de canvi de senyals i de ficar senyals noves, ara s'ha de fer de cara a l'hivern. Però estigueren comentant de la possibilitat o bé de prohibir a camions a partir de certa o prohibir el pas a tot vehícul, que evidentment van a passar, això ho tenim clar, per lo que estàs comentant, i per lo que diem, perquè no sé, perquè me comentares, si igual és millor el que estàvem comentant de prohibir el pas, perquè n'hi ha vehicles, camions xicotets, que tot i així tenen una caixana, per si s'havia arribat ja a algun... Una alternativa que està en estudi és el fet de tallar la comunicació en el carrer Mercè i que siga un carrer d'entrar i eixir, com n'hi ha altres, perquè potser el recorregut per damunt del barranc és un carrer molt estret i no està clar quina és l'opció, perquè a banda, com saps, aquest carrer és compartit en Benifaió i Faura, entonces tenim que tot el que suposa tallar aquest carrer no és cosa nostra soles. La primera decisió era lo de la senyalització. El prohibir el pas a vehicles de tercera categoria o de a partir de 2.000 quilos, perquè n'hi ha camioners de menys de 3.500 que tenen caixa gran. Això és el que pensem. Una altra cosa que més avant i d'acord en Faura puguem ordenar tot el trànsit del que és el per damunt del barranc i se pugui evitar, però això ja tenen que estar d'acord en els de Faura. I a banda seria renunciar a una eixida d'un carrer que potser si el carrer pot tindre una eixida, no té sentit llevar-la, però estretar el carrer perquè són coses que en una segona part se poden fer sobretot les voreres més amples i que no capin vehicles grans i embolar-los. Això seria l'opció. La de la Botifarrera. Però això el carrer Mercè. Sí, clar, però giren els camions i és el que li dia a Toni, ja és complicat. N'hi ha voltes que en el cotxe ja com no el fiques bé te toca fer maniobres si vas en un vehicle, en una furgoneta gran de repart o el que siga. Això és o fer el carrer estret que vaig a l'altre baix perquè vehicles i veïns puguen eixir però no poden passar camions, però això seria una cosa més complicada, però de moment lo de la senyal. A banda, aquest problema que està en esta casa concret que estàs comentant tu, el tenim en a 3 punts del poble, de que s'enduen les cantonades. Això és un poc complicat. No, te parle d'este perquè justet també em vaig passar per davant i allà acaba de passar. El carrer Lluís Guarner, la casa que fan cantó entre Lluís Guarner i Avinguda de les Valls, cada 2 per 3. I és un carrer de 10 metres, però és un problema que depèn molt de la gent. Però per tot el que siga actuació preventiva, sí,
efecte és més complicat, ¿vale? Però ahí es lo que te voy a decir, hay lo menos unas señales de prohibir camions, sí. A partir d'ahí, sí, jo crec que tindrien que anar més a un estretament del carrer, fer l'obres, però això n'hi haurà que veure més avant. Vale? Vale, pues jo per la nostra part ja... Bueno, pues ara sí que m'ha acabat el ple, gràcies. Si algú del públic vol preguntar alguna cosa...